Provant, provant, estem ja en l'aire? Sí, estem ja en l'aire. Benvingudes i benvinguts a Ara Diàlegs. I direu, què és això d'Ara Diàlegs? Doncs són les entrevistes d'Ara Nosaltres, un nou camí que estrenem també al canal de YouTube Diàlegs i que volem compartir amb totes vosaltres. Com a primera convidada tenim a una gran amiga i companya de professió com és Rosella Espinós, periodista i creadora de la comunitat Valentubers. Parlem una llarga estona amb ella que no vos ho podeu perdre. Això sí, parlem des del nostre confinament. Periodista, creadora de la comunitat Valentubers. En esta primera entrevista d'Ara Diàlegs, les entrevistes d'Ara Nosaltres, que és el nou camí que comença estos diàlegs, tenim ni més ni menys que a Rosella Espinós. Benvinguda de nou, Rosella. Hola, moltíssimes gràcies, gràcies. I ell diria que fa més d'un any, quan el vaig entrevistar a Diàlegs, arribaries a on estàs ara, en Valentubers. Buah, fa ja molt, ves tan llunyana esta entrevista que vam fer, mare meua. I sí, no m'haguera esperat, si algú m'haguera dit anaves a tindre esta repercussió, a fer tot el que has fet amb Valentubers, amb el projecte de Valentubers, no m'ho haguera cregut, la veritat. Si recordes, quan vam fer l'entrevista, el projecte estava com acabat d'eixir del forn. En esta nova temporada que heu començat, n'hi ha youtubers d'ací de la Terreta que participen a cada capítol. Com ha sigut el contacte amb companys que fan la mateixa feina que tu? La cosa era que Pablo i jo volíem donar visibilitat als Valentubers. I com, a més, estem en un grup de YouTube tots, i totes, tu també estàs, Emma? Sí, ja ho sé. Estava com començant este dolç camí que està arribant a on està ara i jo crec que vindran més èxits per a Valentubers perquè és una comunitat on s'engloben molts canals de diferents temàtiques, però amb el requisit de parlar en valencià al canal de YouTube. Sí, parlar en valencià o almenys fer un 50% dels vídeos en valencià. I aquest és l'únic requisit perquè al cap i a la fi Valentubers el que vol és recolzar a tota la gent que està fent YouTube en valencià i que al cap i a la fi està defendent la nostra llengua. I ara en aquests temps de confinament, Valentubers juga un paper molt essencial. Ara que estem totes tancades a casa, és molt necessari comptar amb aquests canals a YouTube. Sí, totalment, jo crec que sí. És tan necessari tant per als Valentubers com per a la gent que està a casa i que està esperant vídeos d'ells, que està descobrint nous canals. Jo crec que el confinament ha suposat un abans i un després en el projecte Valentubers, totalment. Has notat un creixement de Valentubers en estos quasi 2 mesos, podríem dir ja, de confinament? Has notat un creixement? Sí, totalment. Sí que és de veres que de setembre fins a hores d'ara he notat un creixement molt notable, però també és de veres que el confinament ha fet que esclate la bombolla Valentuber i que moltíssima gent que abans no coneixia el projecte però ja tenia un canal s'unisca o que en parlen directament perquè s'acaben d'obrir un canal nou, molts profes de llengua que volen parlar d'alguna manera al seu alumnat, molts projectes nous que han nascut gràcies al confinament i al temps que tenim per estar a casa, hi ha de tot, però sí, jo diria que des que va començar el confinament fins ara hi haurà al voltant de 16 canals nous. I les temàtiques trobem de tot. Sí, és impressionant, de tot. En tenim de jocs de taula, en tenim de gameplay, de Sims, de jocs de Sims, de tot. Booktubers, Booktubers, teachtubers, sí. Al confinament sí que és de veres que han augmentat molt els teachtubers, però
És que al cap i a la fi hi ha de tot, Canals molt específics. A mi les temàtiques cada vegada em sorprenen més, t'ho promet. Estic jo ahí a la recerca de nous canals i dic, però com pot ser que hi hagi un canal de Simer valenciana? És a dir, joc dels Sims, especialitzada en el joc dels Sims en valencià. Fa barraques valencianes, fa monuments que ens trobem per la ciutat de València al joc dels Sims. És que és impressionant com està la comunitat valentuber especialitzant-se. A mi em sorprenen moltíssim. Per aprendre valencià també trobem canals de YouTube. Sí, de fet és ara al confinament el tipus de canal que més ha crescut i que més estem trobant de noves és el tipus de teachstubers en valencià, perquè volen adreçar-se, com te deia, al seu alumnat i veuen en YouTube una ferramenta molt bona per portar-ho a terme. Quin paper creus que tenen els valentubers en aquest confinament? Jo crec que juguen un paper essencial perquè estan dirigint-se a un públic que està a casa, que està fart, que estan fartes en general d'estar rodejats de quatre parets, de no poder eixir, i els valentubers poden fer-te viatjar, poden fer-te anar on vulguis sense eixir de la porta de casa. I el més important, que tot és gràcies a tecnologies com aquesta, que a mi en el meu cas, que és el cas de les entrevistes, gràcies a aquestes plataformes puc continuar fent diàlegs. Sí, totalment. Estos nous formats de comunicar-nos, ara durant el confinament han esclatat. La gent no sabia fer Skypes, no sabia fer Zooms, un mogolló de coses que han eixit ara gràcies al confinament. Els nous formats comunicatius estan a l'ordre del dia. Si nosaltres volem agafar-nos a ells o no, ja és cosa nostra. I a més també agafar-los per a una bona educació, sempre. Això és molt important. Sí, és molt important. De fet, el projecte Valentubers, el que m'agradaria fer amb ell és redireccionar-lo cap a l'educació, cap a que siga una ferramenta didàctica per als centres educatius i que vegin en tota aquesta gent que estan fent vídeos, que esteu fent vídeos en YouTube, en valencià, constantment, amb tanta il·lusió, amb tantes ganes, que també als instituts i als centres educatius puguen veure-vos i puguen seguir-vos, comentar-vos i estar a l'ordre del dia amb tot el contingut tan meravellós que esteu fent. Tu també vas ser valentuber en companyia de Pablo Plaza. Podem dir que vas iniciar aquesta comunitat quan portaves en marxa No hi havia València, i encara recorde aquest missatge de WhatsApp de vaig a crear una comunitat que va dir-se Valentubers. Sí. Avui, Pablo i jo eixim pels carrers de València, per ací per Benimaclet, estem a l'estació del metro, amb una persona que segur que a molts i moltes de vosaltres vos sona. Ell és... Fran Ferri. I avui està sent nosaltres per fer No hi havia València, nacionalismes. Vosaltres conegueu gent que ha sofert violència masclista i no ho ha contat? Sí, però no puc... Que trist, no? Que trist. O què opineu? Molt, molt. Molt. És molt trist passar per una situació així i no poder dir res. No poder dir res, sí, eso sí que és trist. De persones que no tenen... El temor de que el marit te deixara i no tenies on anar a que t'ajudaren, pues la gent se callava. A veure què opines. El tema d'avui és monarquia o república. Tu què preferiries? Monarquía. Per què? Pots explicar un poquet? No sé, porque estoy acostumbrada a monarquía y me gusta. Te dona igual no votar als teus representants? Hombre, yo suelo votar siempre, pero Però al rei l'has votat? ¿al rey se vota? Ja fa, podem dir, ja 2 anys, no? Quasi. Sí. Farà 2 anys al mes d'octubre, més o menys. Sí, me'n recordeix el missatge de WhatsApp, estava creant el nom de Valentubers a classe fent combinacions perquè el profe ens havia deixat uns minuts per centrar-nos en la revista, que era el projecte final de l'assignatura, i quan vaig trobar el nom vos el vaig dir. Soc molt impacient i no me vaig poder aguantar. Vaig dir, no sé cap on va això, de moment és un projecte de classe, però es va dir Valentubers. I tot el món, ai, que guai, de valents i valentes. I jo dic,
No ho havia pensat, però sí. Jo simplement volia juntar YouTube i valencià. El YouTube en valencià ja existia abans de Valentubers. Jo mateixa estava fent YouTube en valencià abans de dir-me Valentuber, de saber res d'això, perquè no existia. Però sí que és de veres que la meva idea principal era crear una comunitat que fera que d'una manera o d'altra anara creixent i creixent tot el YouTube en valencià i crear una comunitat de gent que s'estima la llengua i que vol difondre-la en el format YouTube. I així estem. Quasi 2 anys després, així ens has englobat a totes i a tots i sols tenim paraules d'agraïment perquè la veritat fas una tasca molt necessària i que no sempre es valora. I la veritat que estar cada dia en la recerca de gent que fa YouTube en valencià, portar al dia les xarxes socials, que també és una feina molt gran. I que puc dir-te que l'enhorabona per aquesta tasca i que siga molt llarga, que no el canses mai perquè fas una tasca molt essencial. Moltíssimes gràcies, però de veres, i ho dic de tot cor, que l'agraïment és meu per a vosaltres, per confiar en el projecte i per voler unir-vos a aquesta comunitat que al cap i a la fi la seva finalitat és difondre la nostra llengua, estimar-la i sobretot que davall el paraigües de Valentubers siguem més forts i més fortes i puguem defendre la nostra llengua en unes condicions de comunitat, de grup, d'amics i amigues. T'esperaves aquesta gran acollida? Perquè quan vas crear Valentubers, en seguida tots els mitjans de comunicació d'ací volien una entrevista amb la creadora de Valentubers i a partir d'ahir va començar a pujar. És de veres que això dels mitjans de comunicació jo vaig estar molt agraïda, va marcar un abans i un després. A tots els mitjans intentava emportar-me a algun o alguna Valentuber o tots els que podia. De fet, tu vingueres a algunes entrevistes, recordes? Va estar molt guai. I sí que és de veres que a partir d'ahir la gent va començar a conèixer un poc més el projecte i em començaven a parlar nous canals i ahir, com tu bé dius, va anar creixent, però jo no m'ho esperava. Jo pensava que anava a ser un projecte per a classe, un treball amb data de caducitat clara, gener, avaluacions, presente el meu projecte de treball, me'n posen la nota i ahir s'acaba. O sigui que si el projecte ha continuat ha sigut no només per la meva insistència, sinó també per tot el contingut i per tota l'oportunitat que vosaltres m'haveu donat. I ara fins al punt d'arribar a la revista digital Valentubers, on comptes amb 2 companys redactors, Sergi Pau i Sergi Moyano. I així estem en este camí de Valentubers. Sí, vaig passar de ser un blogspot que havia creat a classe, un WordPress blogspot gratuït, a que gràcies a Plataforma per la Llengua i també compta amb el suport d'Acicom, va ser Plataforma qui va crear el meu web, el nostre web, i la veritat que estic super agraïda. Per a mi van fer una tasca impressionant i va significar un abans i un després. Clar, jo amb això ja notava que estava agafant certa consistència al projecte i havia de comptar amb 2 persones més, sí o sí. Vaig confiar a Sergi Pau i a Sergi Moyano el compartir este projecte i la veritat que fins a hores d'ara tinc claríssim que una decisió boníssima i que no m'he equivocat. Novel·les, cançons i dibuixos, danses, lletres i interpretacions, però també plànols, guions i construccions. Tot això es troba inclòs dins del concepte art, concepte que moltes vegades se'ns queda gran i a molts se'ls queda petit. Però el que sí que és veritat és que la seva essència no roman sols a 3 lletres i un significat, sinó que allò que representa és sempre digne d'admirar. I ara què? A partir d'ara estem en un moment que també la tecnologia avança molt ràpid. Ja comptem amb l'IGTV, que podem dir que és un nou format de YouTube a Instagram, i que molta gent ara també es dedica a penjar vídeos a l'IGTV, a l'apartat IGTV d'Instagram, o també la nova xarxa social TikTok, que tant està revolucionant a la gent jove. Penses que podrien afectar a YouTube, aquestes 2 xarxes socials? Jo, a banda de que estic molt a favor de YouTube, això a banda, ho haig de deixar a banda, crec que IGTV no deixa de ser una ferramenta d'Instagram i que trobem específicament a Instagram.
De la mateixa manera, TikTok té un altre format comunicatiu, unes altres narratives comunicatives, fins i tot periodístiques, que no tenen trets comparables amb YouTube, però que no tenen aquesta força i que tampoc no crec que l'agafen que YouTube té. És que a YouTube podem trobar de tot, podem trobar documentals d'un minut, documentals de 2 hores, podem trobar l'últim videoclip de qualsevol artista. Crec que no és comparable la categoria i la magnitud que té YouTube amb TikTok i amb IGTV. Al final, tant TikTok com IGTV estan limitats. TikTok són vídeos curtets que fan gràcia, música, i IGTV és una ferramenta d'Instagram, no passen d'ahir. YouTube té un ventall molt més ampli de possibilitats i de ferramentes comunicatives que crec que cap altra ferramenta té. I a banda també que YouTube és com una graella televisiva, no? Que a qualsevol hora del dia o com l'opció de la carta, no? Quan entres al web d'una cadena de televisió tens l'opció de veure qualsevol vídeo a l'hora que vulguis i de la temàtica que vulguis. Sí, a mi de veres és que m'apassionen els nous formats, són molt friquides, els nous formats comunicatius que estan sorgint en streaming de tipus Netflix, etc., totes aquestes plataformes. Jo crec que són formats televisius que estan derivant en altres noves etapes comunicatives i que tenen molt en compte tot el que ha fet YouTube fins a hores d'ara. Crec que d'una manera o d'altra tenen la televisió com a exemple perquè no deixen de ser ferramentes audiovisuals, però també YouTube. YouTube és una base superimportant en tota aquesta comunicació nova que està sorgint. Jo m'estic especialitzant en televisió, que tu ho saps, Emma, però no sé de veres quant de temps li queda, no sé si juga a contrarrellotge la televisió tradicional. Ahí ho dice. Jo espero que no, igual com la premsa escrita, no? Que fa uns anys tots veiem com el final de la premsa escrita, però ahí continua. Exacte. Es tracta d'anar adaptant-se, d'anar traient noves ferramentes que et facin estar a l'ordre del dia al cap i a la fi. Jo estic d'acord amb tu, però jo crec que els formats comunicatius van canviant i ahí és on entra la nostra llengua. Si els nous formats comunicatius estan canviant, la nostra llengua ha de continuar i ha d'avançar amb ells, no es pot quedar enrere. Més de les futures generacions, no? que van adaptant-se a aquests nous models i nosaltres hem d'adaptar-se també si volem arribar a la gent jove, que és el futur de la societat. Totalment. És de veres que YouTube està molt emmarcat, sobretot el tema youtubers, en castellà, en anglès, l'idioma que siga, està molt emmarcat a la gent jove, però també és de veres que s'estan obrint moltes esferes que ja estaven i que a poc estan trobant el seu camí. Parlant del món valentuber concret, jo no crec que siga només per a la joventut. Jo crec que n'hi ha moltes esferes que YouTube ens deixa ahir per a totes les edats, totes les generacions, de la mateixa manera que ocorre amb Netflix i com ocorren plataformes que les televisions tradicionals estan creant, com A3 Player, per exemple, d'A3 Media. Al final, si trobem una plataforma amb molt de contingut, ha de ser per a diferents edats, ha de ser una plataforma que tinga molt de contingut, moltes temàtiques i que estigui adreçat a qualsevol persona de qualsevol àmbit del món social, econòmic, que puga captar-la. Des dels ben menuts, que troben també dibuixos a YouTube, fins als més majors, no? Sí, fins i tot Disney Més, que una plataforma que a simple vista sembla adreçada específicament per als més xicotes de la casa, però no és de veres. Disney Més, jo tinc amigues de la meva edat amb 22 anys que estan descarregant-la i que estan activant-la per seguir-la. És que hi ha moltes coses de les noves tecnologies, de les noves plataformes comunicatives que semblen adreçades només per a un públic. És de veres que pot ser que capten el 50% d'aquest públic, però també tenen lloc i saben fer les seues estratègies comunicatives per a que s'adreci també al major públic i totes les generacions possibles que puguen abarcar. Tornant a YouTube, un nou camí que ha iniciat Valentubers és a YouTube,
amb les xerrades en Pau, de la mà de Sergi Pau. Avui fa 145 anys, milers de dones treballadores del sector tèxtil eixien als carrers de Nova York per reivindicar una retallada dels horaris, la fi de l'explotació infantil, així com denunciar les miserables condicions laborals que patien. No va ser fins 1975 quan l'ONU va declarar el 8 de març el Dia Internacional de la Dona. Actualment, la violència de gènere, l'escletxa salarial, els assetjaments i violacions i fins i tot el sostre de vidre demanen l'existència de la lluita feminista, moviment al qual des de Valentubers ens sumem. I és per això que avui hem decidit eixir a conversar amb 8 dones valentes i empoderades perquè ens expliquen els 8 motius per eixir el 8 de març. 8 dones, 8 motius, 8 tema. M'acompanyes? Un projecte molt bonic. Sí. El Dia de la Dona i el Dia de l'Art, no? Sí, exacte. Això va ser que jo els vaig dir als Sergis, per favor, m'agradaria molt que aprofitareu el projecte Valentubers al màxim. Jo m'encarregaré més dels posts, que són les publicacions que feu els Valentubers, i vosaltres trobeu coses que vos motiven gràcies al projecte i feu el que vulgueu. I ahir segur que es van quedar pensant, va passar el temps, van passar els mesos i Sergi Moyano va encaminar-se més a reportatges escrits. Jo em quedo amb les xarxes socials i més les publicacions de vosaltres dels Valentubers i també d'organitzar-ho tot, coordinar-ho. No m'agrada dir dirigir-ho perquè sona un poc coordinar-ho. I Sergi Pau, al mes de gener, em va dir ja tinc el meu projecte. I jo, en sèrio? I em va comentar aquesta idea i dic, mira, és que no m'has de contar res, per favor, fes el que vulguis, m'encanta, és un crac, els dos són uns cracs. Però sí que és de veres que el projecte audiovisual de Sergi Pau no imagineu la feina que porta darrere, com s'ho curra, com busca a les seues fonts d'informació, a gent que ella admira, gent que li encantaria entrevistar, gent que li trau tot el suc que pot amb la seva gràcia comunicativa que té de naixement i així és com va després editant els vídeos i formant aquest projecte tan bonic per a commemorar diferents dies, diferents efemèrides que a mi me sembla genial, la veritat. Sergi Pau té, així com Sergi Moyano, podem dir és més de ràdio, té una veu preciosa de ràdio, més d'escriptura, i més d'escriptura, Sergi Pau està, per a la meva opinió, encaminat, Sergi, si vas a veure això, encaminat al món audiovisual totalment. Fa uns muntatges audiovisuals amb la seva veu, amb tota l'estima que posa, de veres, molt bonics, molt bonics. Estic superfeliç. I parlant de tu, la televisió i la ràdio són els dos mitjans que més t'agraden. Sí, sincerament sí. Tant la ràdio com la televisió a mi m'apassionen. Jo volia haver-me especialitzat en les dues parts, però finalment em vaig decantar per la televisió perquè, ja t'he dit, m'interessa molt el tema YouTube, el tema de totes les plataformes comunicatives que estan sorgint i m'agradaria molt estudiar d'alguna manera, investigar cap a on estem anant, cap a on està anant tot el derivat de la televisió, cap a on va, a on anem, a on estem derivant, a on estan anant els nous formats comunicatius televisius. M'interessa molt tirar per ahí, aleshores vaig triar especialitzar-me en televisió i també perquè d'una manera o d'altra no vaig trobar cap màster que fora d'ambdós categories, de la ràdio i la tele. Per a qui no el conega, a tu t'hem pogut escoltar a la ràdio de Punt, t'hem vist també als informatius de Televisió Espanyola i ara estàs a Madrid. Ara en aquests moments no, però estàs estudiant un màster a Madrid de televisió. No sé, crec que em deixa més part de la teva trajectòria i vas acabar la carrera fa menys d'un any i ja comptes amb un currículum impressionant.
I a més amb el projecte Valentubers. I tan sols tens, que mai me'n recordo de la teva edat, tan sols tens 22 anys. 22 anys. Moltes gràcies. Jo penso el mateix que tu, eh? Jo de veres que també t'admiro moltíssim, Emma, com a persona i com a professional. La veritat és que vaig intentar exprimir tot el que podia les pràctiques universitàries i quan vaig acabar, el mateix suposa que li passa a molta gent, què faig, què no faig. Els meus pares em van dir, per què no t'especialitzes i fas un màster? I l'únic que hi havia oficial, perquè era l'única cosa que em demanaven els meus pares que fos oficial, era este màster que estic fent, que és el màster de televisió a 3 Media. A mi em cridava també molt l'atenció i em vas decantar per ahí i així estic. El que passa que ara, en la situació que estem vivint, estic fent les classes virtuals. Però bé, sí, així estem. El confinament el portes bé, per el que veig no pares, ni tancada a casa pots parar, tampoc tens temps per a fer-ho, però sempre, pel que veig a les xarxes socials, un bon llibre mai falta. Sí, i és que a més els valentubers no paren que és ni un segon. Cosa que m'alegra moltíssim, he de dir-ho, m'alegra moltíssim, però és de veres que estan contínuament fent mogolló de contingut nou, etc. I a més també el màster estem en la recta final i m'està portant moltíssima feina també. I també m'agrada molt escriure, també estic escrivint un poquet sempre que tinc temps. No sé, no tens la sensació de que tens més coses a fer ara que abans? Sí, jo sí. I em falta temps al dia i dic, com pot ser si estic tot el dia en el mateix lloc? Però sí. I una bona lectura que ens recomanes que estigues llegint ara? Sí. Vaig estar llegint El senyal, de Marta Meneu, superrecomanable. La teranyina, de Jaume Cabré. I ara he començat un en castellà, que es diu El sanador de caballos, però el tinc un poquet abandonat. Així com les altres dues lectures, durant el confinament les vaig llegir molt ràpides, el tinc un poquet abandonat. Està molt bé el llibre, però estic en la recta final ja del màster, sobretot, i no tinc temps. I bueno, ara que estem tancades a casa, com comentava, ara també és un bon moment, no sé si dir-lo bon moment, seria un moment negatiu per a les fake news que veiem quasi tots els dies i també els haters i trolls que trobem a les xarxes socials. Tenen més temps ara per estar avorrides i avorrits a casa és impressionant. I també atacar a la gent de forma Sí. Jo, de veres, és molt important tindre moltes opinions als canals de YouTube, especialment vaig a centrar-me ahí, però sí que és de veres que són opinions que al cap i a la fi normalment el 90% són anònimes, estan dins de l'anonimat. No mereixen la pena, no mereixen ni un segon. Qui vulgui dir-te alguna cosa, que vingui que te la diga face to face, cara a cara, no pot ser, no, per a mi no són vàlides, no són vàlides. Jo quan no hi havia València, en Pablo ho comentàvem molt, la gent es prenia la llicència de que, clar, anonimat, i deien el que volien. Nosaltres vam haver de posar-nos límits. A més, tractaven temes molt polèmics, com saps. Vam haver de posar-nos límits. Si insulteu o el que siga que s'escapa un poc dels límits, comentari eliminat, i ho vam posar i ho vam explicar i així van funcionar. Al principi t'afecten més, després ja descobrisses que són persones dins de l'anonimat, fins i tot mai no vas a saber qui són, allà ells i allà elles. És molt covard insultar o comentar quan no dius el teu nom i el teu cognom. Hi ha molta covardia. I el que... Perdó, Emma, que si és un comentari constructiu, encara que siga negatiu, constructius, tots benvinguts. Això sí, Que opinions n'hi ha de moltes. Sí, però quan ja t'afecta, ja... Exacte. Però el que sempre parlem tu i jo, que sempre hem de quedar-se amb tota la gent que ens recolza, que valora el nostre treball i totalment. que realment importa.
Sí. Rosella, per acabar, deixa'ns un missatge, un consell per a totes les persones, tota la joventut i tampoc tots en general, tot el públic en general que puga veure estos ara diàlegs. Què és el que ens diria Rosella Espinós? Jo diria a la gent jove, bueno, com jo, no? I com tu, que som joves, però encara més joves, no sé, que estan començant la carrera, siga la que siga, jo els diria que el fet de ser joves no els pare, sinó que els anime a fer moltíssimes coses que per ser joves poden fer-les. I no parle d'eixir de festa i tot això, que això està molt bé, però no em referisc a això. Em referisc a tot el que implica ser jove i els projectes i els somnis i no sé, aquesta il·lusió. Jo en primer de carrera volia menjar-me el món, encara vull, però en primer de carrera sobretot. Jo crec que el fet de ser joves no ens ha de parar, que no pensem, ai, és que només tinc 18 anys per a fer això, no, és que tal, no. Que siga el ser joves de dir, vaig a agafar experiència, vaig a entrenar-me en el que vull, vaig a continuar. Tinc molts anys per davant i ho aconseguiré. Moltíssimes gràcies, Rosella. Ha sigut tot un plaer per segona volta i per tota la lliçó tan necessària que ens has deixat al llarg d'aquest diàlegs. Gràcies, Rosella. Gràcies a tu, Emma, per tot, de veres. Moltíssimes gràcies i enhorabona per aquesta iniciativa que t'han donat a tu i està en les millors mans, estic segura. Gràcies. Gràcies i cuida't molt. Una abraçada. També, vosaltres també. Adéu. Adéu. La vida es només